Això tècnicament que es diu un posada? I la seva PDA? Considerem que som l'única oposició real a les Corts Valencianes i que era coherent fer una coalició, un primer pas en tots aquells que configurem el grup parlamentari Compromís, i ens oposarem en propostes en positiu a les polítiques del Partit Popular, però també denunciarem la subordinació del Partit Socialista, del Jorge Alarte, a les polítiques de marginació econòmica que patim per el govern de Zapatero, ja siga en pressupostos, ja siga en finançació autonòmica o ja siga en la determinació del campus d'excel·lència científica que les nostres universitats van estar marginades. Per tant, som l'alternativa a aquestes polítiques, som una alternativa sèria, en creixement, i considerem que s'enceta un nou període en la política valenciana en l'articulació d'un tercer espai que serà clau per a propiciar un canvi polític i no simplement un relleu en la política valenciana, sinó un canvi substantiu i en profunditat amb les polítiques que des de la coalició Compromís anem a impulsar. Anem a ser una coalició que vetllarà perquè els diners públics s'empren per a l'interès general. És a dir, a banda de combatre els casos de corrupció o les actuacions en què els diners serveixen a casos particulars, també anem a dir que els diners públics s'han d'invertir en allò que la gent necessita i vol, i que són els serveis públics, que és la sanitat, que és l'ensenyament, és la dignitat que necessitem tots els dies com a ser humà. Però a banda d'això, Compromís, el que se configura és com una barrera o com una garantia front al bipartidisme, com explicava Enric, però també front a la dreta. És a dir, nosaltres garantirem que el nou govern de la Generalitat siga un govern de canvi, de progrés, i que se desinstal·len de la Generalitat tant els polítics de dreta com les polítiques de dreta. Ens complementem molt bé. Pensem que aquest espai que estem construint és un espai triangular, on cada força representa un dels vèrtexs d'aquest triangle i entre tots construïm una visió ben compatible que pensem que il·lusionarà i que se notarà. I ara el que ens toca és, en temps, avançar, sumar i fer que les expectatives que s'estan generant es complisquen.